نه دیگه دیگه رای نه ما گفتم برکو بمرم دیگه دیگه بهم خونه دیگه خوش نیم دیگه برکو بمرم دیگه بازن که نمردم مالی تو آره خدا که من نجات داد دیگه A més de la difícil situació que pateix l'Afganistan com a conseqüència de les interminables guerres que durant anys han devastat el país i altres problemes que necessiten una ràpida solució. El titular és així de cru. Centenars de dones es suïciden cada any a l'Afganistan i ho fan de la pitjor manera possible, cremant-se. Les autoimmolacions s'han convertit en una via ràpida, però molt dolorosa, d'acabar amb un greu problema que envaeix la societat afganesa, la violència domèstica. Una violència domèstica guardada a l'interior de les cases, en silenci, sense que afecti aparentment a la majoria, perquè aquí, un problema aparentment tan petit comparat amb les conseqüències de les guerres sembla que no li importi a quasi ningú. Per això la dona a l'Afganistan continua vivint en silenci, tancada en l'agònica intimitat que li proporciona el burqa, un vestit que segueix sense passar a la història, ni molt menys. En ciutats com Herat, a l'oest del país, és difícil veure dones sense aquest vestit fantasmagòric. El que no és difícil és trobar famílies on alguna de les dones s'hagi autoimmolat, malgrat el silenci que envolta aquesta acció. Herat és la segona ciutat de l'Afganistan. La seva proximitat a l'Iran la converteix en un emplaçament clau en el país, un lloc històric de trànsit de refugiats que arriben aquí en el seu camí de fugida cap a un futur millor. El seu aspecte és el d'una ciutat tranquil·la però viva, on tot es compra i es ven, on la sortida del sol significa el despertar de tots i cadascun dels seus ciutadans que surten als polsosos carrers per comerciar en qualsevol producte. És, sens dubte, una ciutat amb encant, en un país ple d'encants, però sempre hi ha secrets i aquí ho és la difícil situació que pateixen les dones afganeses. Malgrat la caiguda dels talibans, una època negra per les dones, la situació no ha millorat massa. La violència domèstica està generalitzada a la societat, segueixen a l'ordre del dia els matrimonis forçats. Els drets civils de les dones existeixen, però es desconeixen. Per això, ACAF, l'Associació de Cooperació per l'Afganistan, du a terme el projecte Ariana, amb el que intenta acabar amb aquest greu problema. I com a primer pas, conèixer la situació a través d'un estudi de camp desenvolupat l'any 2006. Encara hem d'acabar el nostre estudi, però el que sí hem definit és que no hi ha una causa concreta perquè aquestes dones s'autoimmolen, perquè aquestes dones volen arribar al suïcidi d'una forma tan massiva. El que sabem i hem detectat que és l'últim graó de tot el que és la violència domèstica. Aquestes dones ja estan a tope, ja no poden més, verdaderament aquesta societat les està molt maltractant i elles estan cridant que no poden continuar vivint d'aquesta forma. ACAF, organització que compta amb el suport de l'Agència Catalana de Cooperació, ha elaborat aquest informe com a pas previ a l'actuació directa que té previst desenvolupar a l'Afganistan, basat en oferir ajuda psicosocial i formació a personal afganès i a les pròpies dones cremades a través de teràpies multidisciplinars. L'eix fonamental del treball de CAF es situa a l'Hospital d'Herat i sobretot a la seva unitat de cremats. L'impacte visual que provoca aquest lloc és terrible. Hi ha desenes de llits repartits en tres úniques habitacions. Es senten gemecs, però també el riure dels més petits, que sense ser conscients del dolor de les seves mares, intenten fer el que fa qualsevol nen. Allà, al costat d'un d'aquests llits, trobem la Glòria, que escolta la història d'una de les noies autoimmolades. És la Sara, té 20 anys i, tot i el seu evident dolor físic, la seva mirada en reconforta. També el seu riure mig amagat
que sobresurt entre els llençols del seu llit. Reconeix que es va cremar pels problemes que tenia amb la seva sogra i amb el seu marit, el que qualifica de gandul. دیگه زن و مرد زن که مشکل داره تا مشکل نداشته باشه همی کار میکنه و میده که خیلی با سر آدم فشار میاره دیگه مثل آدم سرخو میاره Cap membre de la família del seu marit, ni tan sols ell, ha visitat Sara en la seva estada a l'hospital, que ja dura 3 mesos. Sí, el seu fill i la seva mare, que entenen les raons per les que Sara ha pres aquesta difícil decisió. خاله جو اول میگم بلکه دیم خوب شانسی می خوب شد اما این ما مردم دست به باب طلاق براد نبود ای پدر نداره ای دو تا برا رکای خویدی داره اینا سرگیر 3 سالی بود رفت بیرخون تقدیر خدا برا خود اینا خشی کرد ای الیشینی هم هسته از ما خوشوقت ای بدبخت اگه دوباره بکنم És només un exemple dels centenars d'històries que ens ofereix aquesta unitat de cremats de l'Hospital d'Arat, on van la majoria de les dones que s'autoimmolen o que es cremen en alguns dels nombrosos accidents domèstics que tenen lloc en aquest país. Per això és tan difícil oferir dades exactes de dones autoimmolades. Ni la policia ni el govern disposen de xifres reals, ja que en els hospitals es registren el nombre total de víctimes de cremades i no distingeixen les causes. L'autoimmolació es sol guardar en silenci per evitar la vergonya que suposa aquest fet per a la família. L'arxiu de l'Hospital d'Arat és un bon exemple d'això. Allà treballa Momad Zaid, de 63 anys, que registra tots i cadascun dels ingressos, però que no pot distingir entre accidents i suïcidis, tot i que ho intenta. ما یک نفر از نماینده ایشون اینجا هست که جنایی از اینا سوال میشین اون بابا میبرم به سر میکنم اینا که به سر شد بعد از اینکه او که خوب شده اینو خوب میشن Tot i així, la CAF ha realitzat una intensa investigació per realitzar aquest informe. Una investigació que posa de manifest que aquesta forma de suïcidi és relativament nova. Ha arribat al país amb els immigrants afganesos que han tornat després de la caiguda dels talibans. Així ho assegura el cap de la unitat de cremats, el doctor Assisi. Khutsuziya illat o awamil mukhtalif dara. Kiya ki azu illat awamil izdivajo ijburis, فقر اقتصادی است و بی سواد بودن مردم ماست که اکثرا بی سواد است یک قشر És, sens dubte, la manca d'educació de les dones una de les principals causes d'aquestes autoimmolacions. Després de llargs períodes de violència domèstica, la dona només troba una solució viable per acabar amb aquest malson, ja que desconeixen els escassos drets que tenen. Per donar a conèixer aquests drets, existeixen diferents organitzacions, com la Xura de Dones. És fonamental conèixer els organismes locals, com aquest, on, en assemblea popular, s'intenta solucionar problemes familiars. La seva directora, Lailoma, permet als membres de la CAF conèixer el seu treball. Ofereixen classes d'alfabetització per dones, cursos d'oficis, però el més important són les campanyes de sensibilització que es realitzen entre la societat afganesa, tant en homes com en dones, i ho fan a través dels mitjans de comunicació, explicant les lleis amb l'objectiu d'evitar matrimonis forçats i suïcidis. ما در قدم اول کاری که کردیم چون یعنی اصلی ترین مشکلی که زنها داشتن مشکل بیسوادی بود روی اساس به خاطر از اینکه ما یک به نوعی یک تحول وارد جامعه بکنیم و یک انگیزه ای بدیم مردم که اینا باید باسواد بشن باید از حقوق خو La Xura depèn directament del Ministeri de la Dona, creat després de la caiguda dels talibans i que lluita perquè tota la societat reconegui el seu treball i el de les dones com a pilar fonamental del desenvolupament del país. El principal és evitar la violència domèstica i ensenyar a les dones afganeses que existeix el divorci, tot i que quasi ningú faci ús d'aquest dret. No és una opció viable, o almenys aquesta és la sensació que percebem després de nombroses preguntes sobre el dret al divorci a l'Afganistan. No només les pròpies dones autoimmolades expliquen que no han tingut cap altra opció. També, les representants del govern creuen que la dona que decideix cremar-se és perquè no té una altra sortida. این دلایل مختلف داره ما 99% از خانم ما جامعه زنانه افغانستان بی سوادن La breu història del Ministeri de la Dona no ha estat gens fàcil. Fins i tot la pròpia directora, Arat,
reconeix que la majoria del Parlament està en contra d'aquest organisme, tot i que la pressió internacional impediria la seva dissolució. També reconforta escoltar que, malgrat les amenaces rebudes pels membres d'aquest ministeri, el seu treball no passa desapercebut a l'Afganistan. Estan formant dones a l'estranger sobre drets civils que, posteriorment, formaran a la resta de les afganeses. També estan en permanent contacte amb les diferents ONGs com la CAF, que una vegada finalitzat l'estudi, actuarà des de la mateixa seu del Ministeri de la Dona a Herat. حقوقی ما مشاور خانواده کم داریم. اگه بخش‌هایی داشته باشیم در رابطه با مشوره دهی در سطح قریه‌جات و در سطح ولسوالی‌ها که خانمایی که مشکل دارن برای اینا مشوره داده بشه که مشکل فامیلی اینا به سطح بالایی نرسه، به محکمه نرسه، به داخل یک قریه مشکل اینا حل بشه، مشکل تیره نشه. این هم از این طریق هم میتونن با ما همکاری کنن. و در قسمت کمبودهایی که ما میبینیم صحت عامه داره، مثلا ما طب عدلی نداریم، باید طب عدلی داشته باشیم. قتلایی که وقتی که از قانون صحبت میشه تطبیق نمیشه، قانون تطبیق نمیشه، ما مشکلی داریم که una discriminació que de mica en mica es va reduint. Almenys aquesta és la sensació que